Europa, el que li passa en Miguel, li passa en Michel. I el que l'Helena considera important a Espanya és exactament el que més li importa a l'Helena a Dinamarca. I el que et passa a tu, ens passa a tots. Participa en la conferència sobre el futur d'Europa i debat sobre el que més t'importa.